Un cop més, Zhang Yanling i més d'un centenar de mares de Tiananmen han demanat al govern xinès que revisi els fets del 4 de juny del 1989, una matança des d'aleshores silenciada. Fa 17 anys, Wang Nan volia recollir el testimoni de la revolta estudiantil amb la seva càmera de fotos. Tenia 19 anys i va morir prop de la plaça de Tiananmen, amb una bala al cap, quan l'exèrcit va reprimir la protesta. Cada 4 de juny, aquestes mares comparteixen el dol en una reunió vigilada i gravada per la policia. També són freqüents els arrestos domiciliaris. El mes passat, però, el govern va indemnitzar una d'aquestes famílies amb uns 7.000 euros per la mort del seu fill de 15 anys a mans de la policia. Fa dos anys, la policia va detenir durant 5 dies Zhang Xianlin i dues mares de Tiananmen més, acusades de posar en perill la seguretat nacional. 17 anys després de l'episodi més important de la història recent de la Xina, el mateix règim que va matar els seus fills, continua esforçant-se per esborrar-lo de la memòria col·lectiva. Sergi Vicente, TV3, Pequín.